Bona tarda, són les 7, comencem el torn de tarda d'avui, dia 18 de setembre de 2024. Com sempre, tindrem diverses propostes. Avui és, com us dèiem, el dia 18 de setembre i és el dia en què comença la 36a edició del Mercat de Música Viva de Vic. Serà una de les dues primeres propostes que tindrem al torn de tarda d'avui. De fet, el que farem ara és veure on són alguns dels nostres reporters d'aquest programa. Ja veiem en Guillem Sánchez, que és al Mercat de Música Viva, que després també ens explicarà on és. Per tant, comencem parlant amb en Guillem Sánchez. Guillem, avui això, comença el Mercat de Música Viva, ets a l'Atlàntida de Vic. Què hi podrem trobar en aquest primer dia oficial? Hola, Guillem. Doncs mira, de fet, ara estan acabant d'entrar totes les persones que poden escoltar aquest concert de la Lucía Fumero, aquest concert inaugural de la 36a edició, com bé deies, del Mercat de Música Viva de Vic. Un mercat, una proposta, la d'avui a les 7 de la tarda, en què presentarà el seu darrer disc, Folklore, que també surt avui en format físic. Com dèiem, avui ha començat aquest Mercat de Música Viva, ja des de ben d'hora al matí, amb l'espai dedicat als professionals. D'aquí una estona aprofundirem més en com han anat aquestes primeres hores del mercat. Però, com deies, també estarem avui a l'Anoia per parlar amb la Laia Cerarols. Laia, quina història ens acostes avui? Bona tarda, Guillem. Doncs us saludem un dia més des de l'Alta Noia. Avui ho fem des de Calonge de Segarra, perquè aquest municipi està nominat als Premis Poble de l'Any en l'àmbit de cultura. Parlarem d'aquesta nominació i us parlarem i us presentarem aquest espai que tenim aquí al darrere. És la Mina Vicenta i ho farem tot seguit al torn de tarda. Guillem Rico, aquests són dos dels temes que us explicarem avui al llarg del programa. Bona tarda, Laia. Doncs sí, són dos dels temes. Després tornarem cap aquí perquè ens mostreu què s'hi pot trobar. Són dos dels temes, com ens deia la Laia, però no seran els únics, perquè també passarem pel Berguedà, passarem en una classe de karate i també ens n'anirem en un altre punt, en aquest cas del Bages, a Castellbell i el Vilar, per conèixer la història de les matonaires, per saber qui són les matonaires. Però abans ens en tornem cap a Vic. Sánchez, explica'ns què es podrà sentir en aquesta primera actuació de l'Atlàntida. Doncs mira, Guillem, bona tarda. De fet, tota la gent que ha entrat aquí, ara d'aquí a poca estona, ja podrà gaudir d'aquest concert inaugural, d'aquesta 36a edició del Mercat de Música Viva. Hem vist d'entrar a tothom, ja, tota la gent possible per entrar aquí, la direcció actual del mercat, els propers també directors del mercat, ja que es canvia aquesta direcció artística a partir del 2025, l'alcalde de Vic, la regidora de Cultura, i diferents personalitats del món de la cultura i d'aquí de la ciutat. Com dèiem, tots ells poden escoltar a partir d'ara, a les 7 i pocs minuts de la tarda, el concert inaugural de l'artista que tenim aquí, de la cantant, compositora i pianista Lucía Fumero, que en veiem aquí el seu treball. Un treball que publica avui també en format físic. Aquest és un treball, el Folklore, que recull tot un procés d'investigació i recerca de les seves influències i arrels musicals, però alhora vitals. Amb un llenguatge únic i característic, Lucía Fumero està acompanyada sobre l'escenari avui per tots els artistes que han col·laborat en aquest disc. Entre d'altres, per exemple, la Rita Payés, Fuensanta Méndez, Juan Berbín, Eva Fernández i també el portuguès Salvador Sobral. L'actuació ha de començar, com dèiem, d'aquí a pocs minuts. En principi està previst que duri una hora, amb la voluntat de tocar davant del públic de l'Atlàntida tot el que es pugui escoltar d'aquest nou disc. Un concert pel qual Fumero està molt il·lusionada i que, com dèiem, és el concert inaugural d'aquesta 36a edició del Mercat de Música Viva de Vic, una edició que ha començat avui al matí amb l'espai reservat als programadors i propostes dedicades també als professionals del sector de la música. Després de recollir les acreditacions, alguns ja han pogut escoltar, per exemple, les primeres actuacions aquí reservades per ells, com per exemple el concert de la Queralt Lahoz, una de les sensacions musicals del país en els darrers anys. Amb ritmes llatins d'arrel urbana i també hip-hop, ha captivat l'atenció de tots els espectadors i professionals que llavors també, al cap d'una estona, a quarts de 12 del matí, han pogut participar dels primers pitchings a la carpa que tenim
aquí davant de l'Atlàntida, d'aquestes presentacions breus de projectes per tal de poder lligar algun contracte de cara a futurs festivals o futures propostes musicals. Com dèiem, la carpa que tenim aquí a l'Atlàntida, avui encara hi ha activitat. De fet, quan acabi aquest concert de la Lucía Fumero, a partir de les 9 del vespre, serà un dels escenaris on tindrem també concerts, en aquest cas, concert d'en Lluc, que presenta Vam néixer per fer això, el seu primer disc conceptual i de llarga durada. Un cop acabi aquest concert d'en Lluc, serà el torn de l'energia de Papa Orbe i Los Científicos del Sabor. Però és que aquí a l'Atlàntida mateix, no a la carpa, sinó aquí a l'Atlàntida, també hi ha propostes aquesta tarda-nit, com per exemple les de Marco Mezquida, Chicuelo, Juli Colom o també Bicho Carpinteiro, que actuen, com dèiem, aquí. Ells se sumen en el total de 61 concerts que hi ha en aquesta 36a edició del Mercat. De fet, mireu, aquests concerts queden recollits aquí, en el fulletó, en el programa de Música Viva d'aquest 2024. En total, 59 artistes o grups que actuen en 8 dels escenaris que hi ha aquí a l'Atlàntida i també en diferents espais de la ciutat, com per exemple a la plaça dels Màrtirs o a la Jazz Cava. De fet, és demà dijous quan comença tota l'activitat fora d'aquí a l'Atlàntida, tot i que aquí al matí se seguirà també amb aquesta mateixa dinàmica. Com dèiem, a la Jazz Cava, a la tarda vespre, primers concerts, i també a la plaça dels Màrtirs amb la programació off, en aquest cas amb l'actuació d'Amolet i també de Meli Perea, entre d'altres artistes. Guillem Rico, no sé si després d'aquesta extensa explicació tu ja tens alguna cosa per veure, algun dia marcat per poder venir aquí al Mercat de Música Viva, o ja t'esperes a divendres i dissabte amb els concerts de Plaça i del Sucre? Jo crec que m'esperaré els concerts de Plaça dissabte i del Sucre de divendres i dissabte. De fet, es podran seguir a través de les televisions locals els concerts de dissabte, oi, Guillem? Doncs sí, podrem seguir-los en directe i, de fet, jo crec que en algun moment, Guillem Rico, segur que coincidim a la plaça o al Sucre per viure Música Viva, no només davant de les càmeres, sinó també doncs, com a espectadors amb alguns d'aquests grups, dels Amics de les Arts, de la Joana Serrat, de la Musca, de Miqui Núñez, o també, per exemple, del concert dels exalumnes de l'Escola de Música de Vic, que celebren el seu 180è aniversari. Doncs estarem al cas d'aquestes àmplies propostes d'aquesta 36a edició del Mercat de Música Viva de Vic. Guillem Sánchez, encara, però en continuarem parlant tant demà com divendres aquí al torn de tarda. Per tant, no te'n vagis gaire lluny perquè demà has de tornar... Demà hi tornem. Fins demà, que vagi bé. Continuem amb les nostres propostes d'avui. Us ho explicàvem abans que, per exemple, ahir vam anar a fer esport, fèiem vòlei amb la Laia, que ens presentava aquest nou equip de vòlei de Calaf, i avui el que farem és anar-nos en cap a Berga perquè farem un extraescolar. L'Eric se'ns ha apuntat avui en un extraescolar de karate, ho fa el Club Karate Cantero, que ofereix classes a tota la Catalunya Central des de l'any 1992. Eric, bona tarda. No sé si tu portes cinturó. Quin cinturó portes o de quin color portes, si és que el portes? Jo porto el cinturó de Sivella, que és el... En el cas, el que porten la gent d'aquesta disciplina i que avui... Entra... que estan a punt d'acabar, perquè ja fa estona doncs, que estan entrenant i petitons també tenen ganes de posar punt i final a aquest entrenament. Ens acompanya en Manel Cantero, que en aquest cas doncs, és el responsable, el director tècnic del club. Manel, bona tarda. Hola, bona tarda. I també ens acompanya en Ferran, que és el monitor dels nois i noies, que també s'ha doncs, escapat un moment per explicar-nos una miqueta què és el que estan fent. Ferran, bona tarda. Hola, bona tarda. Explica-nos una miqueta en què consisteix el karate per la gent que no sap de què el parlem. Doncs, bueno, el karate, en principi, ha de ser un esport d'autodefensa, vull dir que està pensat, estem treballant perquè els nens tinguin una bona confiança, tinguin, que puguin créixer i puguin anar amb seguretat pel carrer. I, bàsicament, el treball nostre és aquest, vull dir que ells puguin creure en el que estan fent, puguin fer defenses, puguin fer atacs, puguin fer uns combats, i unes formes en què entra la disciplina i la correcció del caràcter, etc. El més important és gaudir-ho i aprendre-ho, no competir. Exacte, sí, la competició no és el repte nostre, vull dir que sí que tenim nois i noies que es dediquen a la competició, però la finalitat no és aquesta. La finalitat és venir, entrenar i aprendre. Quants anys, Manel, practicant aquest esport? Bueno, jo vaig començar l'any 1982, deu fer 42 anys, això,
i que em dedico a ser professor doncs, fa des de l'any 1992, fa 32 anys. Sí, ha passat tota una vida, quasi. En canvi, si li demanem al Ferran quant de temps porta practicant aquesta disciplina, no sé quin any ens hem de remuntar. Jo diria any 2009 o 2010, jo tenia 8 anys i vaig començar a nedar perquè em feia il·lusió provar-ho i em va agradar i mira, fins ara que en tinc 23, que ara a més sóc professor. I aquí hi ha el gir de la història, no? A tu t'han ensenyat una manera de fer uns valors esportius que tu ara has de transmetre a les generacions més joves. Sí, així és. Al final, jo sempre, bueno, el que diu el club sempre és que el més important, el que intentem transmetre és l'actitud. Si tu ets bo, tens aptituds o no, això ja arriba. L'important és tenir actitud i si tens actitud, doncs aniràs millorant dia a dia i és quan seràs un bon karateka. En canvi, pots tenir totes les aptituds del món, que si no tens actitud, difícilment podràs arribar a algun lloc com a karateka. Manel, veiem una part important de l'equipació que porteu, que és el cinturó. En aquest cas, el del Ferran és negre. Què significa això? Bueno, normalment els graus comencen pel cinturó blanc, que és el color, bueno, és el color pur, i llavors anem enfosquint els colors. Tenim el groc, taronja, verd, blau, marró, i al final tenim el cinturó negre. Quan assolim el... Normalment és la primera fita que un karateka es planteja, que és arribar al cinturó negre. Una vegada s'ha arribat al cinturó negre, doncs estan els dans. Pots arribar primer, segon, tercer, i vas sumant dans fins al vuitè, novè, o de ser dan, en escassos casos, però sí que n'hi ha, també, sí. Per tant, estem veient aquí uns futurs karateques que segurament doncs, tindran també aquest cinturó. Ferran, tu que ets el professor, ells són els alumnes, explica'ns què estan fent ara mateix. Ara estan practicant combat de competició. En el karate hi ha dos tipus de combat. Nosaltres sempre practiquem el de competició, sobretot quan som petits. I ara, bàsicament, estan practicant atacar i defensar. Fan atacs d'una sola intenció i amb defenses i defensen aquest atac sense contraatacar. Són activitats, són exercicis que anem practicant perquè, tot i que el nostre últim objectiu no és competir, sí que és cert que a vegades anem a competició i també és una forma d'enriquir el nostre karate i preparar-nos físicament perquè cansa el seu fer això, llavors és un exercici que, si bé no fem cada dia, de tant en tant, va estar bé practicar. Anem amb vosaltres de seguida perquè em queda una pregunta al tinter, però anem a parlar amb dos dels alumnes que en aquest cas estan practicant fantàsticament, ben concentrats. Els agafarem un moment que estava tot això preparat, no patiu, en Biel i la Maria, un dels alumnes més grans d'aquesta classe. Com esteu? Molt bé, molt bé. Cansats ara? Una mica sí. On em porteu a entrenar? Crec que és mitja hora, poder. Sí. Expliqueu-nos com us arriba el karate a la vostra vida, per què us interesseu per aquest esport? Doncs jo de petit tenia un amic, doncs des d'allà em va començar a agradar el karate i al cap d'un temps li vaig demanar als meus pares i em van apuntar aquí. I estic molt content. I Maria, per què el recomanaries a algú que ens estigui veient des de casa i que potser té curiositat a l'hora de provar-ho? Bueno, va ser superbé com a esport, t'aprens a defensar tu mateix, la disciplina és brutal. Agafes molta força, molta confiança en tu mateix i moltes coses bones. Molt bé. Ara que us hem deixat fer un petit respir, continueu fent, us veiem en directe aquests entrenaments que estàveu fent. I per últim, una pregunta que des de casa la gent també, evident, es pot preguntar i que vull que em respongueu a tots dos. És perillós el karate? No, jo crec que perillós pot ser si s'interpreta malament o s'ensenya malament. Aquí la primera norma que hi ha quan entra un nen nou al dojo o al gimnàs és dir-los que el karate només es pot practicar allà on es practica el karate, on ensenyem nosaltres el karate i amb un professor qualificat. No és un esport o una disciplina que es pugui anar al parc a practicar-ho. Ben ensenyat no hi ha d'haver cap problema. Amb això acabem, entenc que en Ferran comparteix l'opinió, en aquest cas d'en Manel, el director tècnic del club. Moltíssimes gràcies a tots dos, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Doncs va, des de Berga acabem aquesta connexió avui explicant-vos què era el karate i la Laia feia una mica d'esport. Avui nosaltres també hem volgut seguir aquest camí. Guillem Rico, si vols. Escolta, ens apuntem i provem a veure què tal se'ns dona. Exacte, ens apuntem perquè el cinturó negre, si més no, jo també el porto, si més no ja el tenim. El que potser, no sé si... No crec que ens l'acceptin aquest.
també mirarem horaris, a veure si ho encaixem com feia ahir la Laia amb el vòlei. Fins demà, Eric, que vagi bé. I nosaltres continuem, en aquest cas tornem amb la Laia, parlàvem que ahir ens va portar a conèixer aquest equip de vòlei. Avui la tenim a un altre lloc, a Calonge de Segarra, perquè és un d'aquests finalistes de la segona edició dels Premis Poble Cultural de l'any, uns premis que convoca Premsa Ibèrica, patrocinats per la Generalitat. Laia, bona tarda de nou. Quines altres poblacions són finalistes amb aquest municipi de Calonge de Segarra? Bona tarda de nou, Guillem. Des de l'entrada de la mina Vicenta, Calonge de Segarra, com bé deia, són finalistes amb Vilalba dels Arcs, Taüll i també Planoles. Aquestes tres poblacions, juntament amb Calonge de Segarra, i sabrem el veredicte la setmana vinent, el dia 24 de setembre. Qui ens pot parlar d'aquesta nominació és l'alcalde de Calonge de Segarra, Xavier Nadal, bona tarda. Hola, bona tarda. Alcalde, com surt la proposta d'arribar fins a aquests premis? Bé, doncs el grup editorial Premsa Ibèrica va convocar els Premis de Poble de l'Any amb diferents categories i nosaltres vam presentar el projecte de la Conca Minera d'Alta Segarra amb la mina Vicenta que recentment hem museïtzat i bé, vam anar a fer tot el procés a dins el concurs i finalment som finalistes juntament amb aquests tres municipis que has anomenat i el proper 24 de setembre a veure si tenim la sort de ser guanyadors d'aquest concurs que n'estem molt contents, ja només de ser finalistes ja és una gran victòria per nosaltres i si guanyéssim ja seria, bueno, estaríem contentíssims. De seguida descobrirem la vessant històrica d'aquesta mina que tenim aquí al costat, però què suposa pel municipi aquest espai? Aquest espai és un record de tot el patrimoni industrial que va començar a mitjans del segle XIX fins a finals del segle XX, on doncs, hi va haver un moviment social de gent que treballava directament o indirectament de la mina i va ser un revulsiu en l'economia de la zona. La mineria va permetre que hi hagués activitats cimenteres i activitats de bòbiles, perquè aquí teníem una gran riquesa en el subsol i molta gent va treballar d'aquest subsol, cimenteres, bòbiles, mines de carbó, etc. Fins fa poc es desconeixia que hi havia aquest espai aquí. Sí, es deia la zona del paratge de la mina, però la mina estava completament tapada, fins que el 2019 l'Ajuntament, juntament amb l'empresa Cat Patrimoni, que ens ha ajudat a museïtzar tot aquest espai, doncs vam fer diferents prospeccions per descobrir aquesta mina i la vam localitzar, vam tindre la sort de localitzar-la, ara la tenim museïtzada i també ens ha permès incorporar un nou element doncs, visitable al nostre municipi i el primer dissabte cada mes l'empresa Noia Patrimoni fa visites guiades amb aquesta mina. Aquest projecte, però, no acaba aquí. No, aquest projecte, la restauració i la museïtzació de Mina Vicenta és la punta de llança de tot aquest projecte de la Conca Minera d'Alta Segarra i ara, si estem de sort i ens va tot bé, doncs tenim un projecte que el 25 té un espai que es diu Espai Mines i Miners davant de l'Ajuntament de Calonge de Segarra per explicar tot aquest subsol que tenim, aquesta geologia que tenim de cimenteres, bòbiles, zones argiloses, doncs, que va donar tot aquest patrimoni industrial de la nostra zona. Doncs, alcalde, seguirem de prop aquest projecte. També aquesta nominació, que hi hagi molta sort en aquests guardons i, com dèiem, volem conèixer més a fons aquest projecte i per això ens acompanya el Pere de Cat Patrimoni. Bona tarda. Bona tarda, què tal? Com esteu? Pere, quina és la importància d'aquesta conca minera que tenim aquí en aquesta zona? Permeta que t'ho ensenyi directament, que és agafant el carbó, que és el carbó extret de mines d'aquí, de l'Alta Segarra. Aquest és el lignit, és un tresor realment doncs, geològic i que va representar a partir de la mitjana del segle XIX el revolució per tot Catalunya. I per tant, doncs, el que van venir a buscar totes les indústries, o moltes indústries, que els hi faltava carbó, que hi volien créixer, volien, bueno, estaven en plena fase d'industrialització, de la fase d'industrialització tèxtil, els hi faltava combustible i, evidentment, doncs, van venir a aquesta zona, que hi ha la Conca Minera de l'Alta Segarra, la Conca de Calaf, i el que van fer és començar doncs, a obrir mines. Aquesta és una d'elles, molt primerenca. A partir de 1850 ja van obrir aquesta mina i a partir d'aquí va estar en actiu 150 anys. I, de fet, hi ha imatges d'aquesta activitat. Tenim aquí, en aquest panell, una imatge del 1904 de l'activitat en aquesta mina. Sí, total, perquè doncs, és la mina amb més ben documentada a nivell gràfic. Per què? Perquè vam tindre la sort que el doctor Llorenç, que va fer la topografia mèdica de Calaf, doncs, la va incorporar a dins com una activitat industrial i va poder entrar. Ell va entrar dins d'aquesta mina en plena activitat el 1904, la va fotografiar, la va explicar, hi ha tot un relat que també ara amb la visita, a dins hi ha un àudio amb el qual doncs, podem escoltar com
com es vivia, com es treballava a l'interior d'aquestes mines en aquell moment, condicions molt dures. Com ens hem d'imaginar l'activitat en aquesta zona? Perquè hi havia edificacions aquí al voltant. Sí, el que veiem ara, el que podem visitar ara, és la boca mina i podem entrar uns 50 metres a l'interior, veure-ho. Però aquí fora hi havia tot un complex industrial. Aquí mateix, al davant nostre, doncs aquí hi havia doncs, un seguit d'edificacions, que hi havia la casa dels miners, hi havia els magatzems, hi havia el departament de tria, hi havia un seguit de línies de vagonetes que treien el carbó, que anaven a tirar la terra a la terrera i que després, una vegada el carbó triat, el portaven fins a l'estació de Calaf. O sigui, per tant, doncs hi ha tot un complex. Ara mateix són camps agrícoles i, de fet, la terrera actualment és un camp agrícola, però en aquell moment doncs, hem de pensar que això és un espai industrial. Un espai important per la història de la zona i de Catalunya. I convidem a tothom que vingui en aquestes visites per descobrir més a fons aquest indret. Guillem, et convidem a que vinguis fins aquí per descobrir la Mina Vicenta i desitgem molta sort a Calonge de Segarra en aquesta nominació als Premis del Poble de l'Any. Doncs gràcies, Laia. Farem seguiment de com van aquests premis. També hem descobert aquesta història de les mines de Calonge de Segarra. Fins demà, Laia. I d'una història de mines ens anirem a conèixer una història, en aquest cas, de les matonaires, que eren aquestes dones pageses dels pobles de la cara nord de Montserrat que es dedicaven a vendre fruita, verdures a viram i també el tradicional mató. I per divulgar la història d'aquestes dones, de fet, en Quim és allà perquè s'hi han col·locat, bona tarda, Quim, uns plafons informatius per donar a conèixer aquesta història. Exacte, Guillem, molt bona tarda. De seguida els veureu en imatges d'aquests plafons. Ara som en una casa particular, al nucli rural d'aquí, de Sant Cristòfol, de Castellbell i el Vilar, i ens acompanya la Marta Martínez, ella és tècnica del Parc Rural del Montserrat. Molt bona tarda, Marta. Molt bona tarda. Aquests plafons que ara de seguida veurem en imatges és una iniciativa del Parc Rural per difondre la història d'aquestes matonaires, d'aquestes dones que pujaven a la muntanya de Montserrat a vendre els seus productes. Exacte. Aquest projecte neix a partir de una col·laboració que vam tenir amb el col·lectiu El Brugit, en què aquest col·lectiu El Brugit va recollir tota aquesta informació històrica de les matonaires que pujaven al monestir a vendre el seu mató. Llavors vam pensar que El Brugit va fer un documental que es deia Roques. Llavors, amb tot aquest material que tenien, a més vam pensar que seria interessant plasmar-ho a nivell físic del territori, donat que al Parc Rural també promovem el producte local, els elaboradors, els ramaders, els pagesos. Llavors, el mató és un producte elaborat que ve de la ramaderia. Llavors, ens va semblar superinteressant plasmar aquestes rutes que feien les matonaires i que actualment també continuen existint, aquesta tradició matonaire aquí a Castellbell, a Marganell. Doncs ens semblava molt interessant explicar aquestes rutes i posar aquests plafons, ja fos a l'inici d'aquestes rutes que feien les matonaires dels pobles de baix de la muntanya de Montserrat fins a dalt al monestir. I aquestes rutes també es poden consultar a l'aplicació Wikiloc, encara no estan senyalitzades en el camí, però tots aquells que ho vulguin poden anar a Wikiloc i buscar aquestes rutes de les matonaires. Exacte, és superinteressant perquè a més s'ha fet molta feina de recollir aquesta informació al perfil de Wikiloc del Parc Rural, que la gent se'l pot baixar gratuïtament. A més hi ha les explicacions i a més es pot sentir les matonaires en diferents punts d'aquestes rutes, com explicaven el que passava en aquest camí que feien fins al monestir. Llavors és molt interessant perquè és com una experiència vivencial. I ja per anar acabant amb tu, Marta, quan arribem a Montserrat també n'hi trobarem d'aquests plafons explicatius, eh? Exacte, són els mateixos, però al final de la ruta. Llavors és una manera molt interessant de donar a conèixer aquesta tradició matonaire i aquí a Montserrat. I a més aprofito per dir que a l'1 de desembre es farà la inauguració d'aquests plafons de les matonaires al monestir de Montserrat i a més es projectarà el documental Roques. Perfecte, doncs el que farem ara, companys, el Toni baixarà unes escales, esperem que no es faci mal, és conèixer la història viva d'aquestes matonaires amb la Rosa, Enric, que ara ens acompanya, som a casa seva, ens hem deixat entrar a casa seva, i ens acompanya aquí ben asseguda. Rosa, molt bona tarda, com està? Bona tarda.
de... Vostè és una matonaire. Sí, sí, sí. Què vol dir ser matonaire, Rosa? Bueno, vol dir pues, anar a vendre Montserrat al mató, que teníem la llet de les cabres, que tenien totes les cases. Normalment tenien cabres aquell temps. I la llet, pues, cada dia l'anàvem guardant, l'anàvem fent bullir cada dia, i llavors, principalment perquè el dissabte i el diumenge poguéssim anar a vendre el mató a Montserrat. I vostès es lleven vendre el dematí, a la matinada, inclús, per pujar cap a Montserrat a vendre aquests productes. Sí, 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 perquè llavors ens enduíem tot el que collíem de l'hort, de les verdures, la fruita, fins a algun conill, algun pollastre, també veníem. I marxàvem allà, d'aquí a casa, per allà, a les 3 o així marxàvem. I això ho fèieu sense cotxes, perquè llavors d'aquella època no existien, i ho fèieu amb mules, concretament. Amb mula, i anàvem amb la mula, anàvem dues, normalment anàvem dos, perquè quan arribàvem a Montserrat, a l'altre s'enduia la mula altra vegada cap aquí a casa per poder fer-la servir per anar a treballar l'hort i la vinya amb els homes, és clar. I així, per això sempre anàvem dos. Si no venia la meva cunyada, la Maria Engràcia, de Marganell, pues, llavors venia el meu home, un o altre, sempre anàvem dos. I a peu i per entremig del bosc, perquè hi havia un camí que, bueno, un camí de estret. Que no hi havia carretera. No hi havia carretera, hi havia una carretera de carro, que dèiem, de terra, però estreta i d'això, i encara passàvem per entremig del bosc per poder anar més de pressa i llavors seguíem els camins d'entremig. Molt bé, doncs, Rosa, moltes gràcies per explicar-nos el teu testimoni d'aquestes matonaires de Montserrat, companys. Doncs aquell qui ho vulgui, doncs, escolta'm, pot posar-se aquí a Wikiloco, deia més, si no venir aquí a Sant Cristòfol a mirar aquests panells informatius per començar des d'aquí, de Sant Cristòfol, i vinga, muntanya amunt, fins a Montserrat, on hi ha uns altres panells que s'inauguraran, com ens deia la Marta, l'1 de desembre. Guillem Rico. Doncs, Quim, moltes gràcies. Hem conegut la història viva de les matonaires amb una de les protagonistes, precisament, també amb aquest escenari que tens a darrere teu de Montserrat al fons. Gràcies, Quim, fins demà. Amb aquest escenari, amb aquestes vistes a la muntanya de Montserrat, arribem al final del torn de tarda d'avui. Demà tornarem amb més propostes. Us teníem pendents parlar de la transhumància a Gisclareny. Demà recuperarem aquest tema. També serem a Manresa, veurem una exposició sobre l'any Guimarà, anem a anar parlant. També passarem pel Mercat de Música Vivida de Vic i parlarem de la denominació d'origen Penedès. Serà demà a les 7. Adéu.